Amics, si ens posem a fer història, ens donarem compte que la major part de les festivitats tenen un origen de caràcter religiós. La nostra festa no és una excepció i té la seva arrel en la festivitat de l'apòstol Sant Bartomeu. És per això que en el moment de la missa solemne del nostre patró, avui coneguda com a la missa de Caixers, ens aporta a tots un parèntesis, un important parèntesis a la festa, un parèntesis per a la identitat, un parèntesis de retrobament amb els nostres orígens, uns moments d'oració i serenitat. I la música, sempre present en totes les manifestacions populars, també aquí té el seu espai. Fins avui ens ha arribat l'antiquíssim cant de les cobles de Sant Bartomeu i que el podem sentir sempre a les completes i a la missa de la festa. Facem, si em permeteu, unes passes enrere. L'any 1897 va venir per primera vegada a Menorca l'arxiduc Salvador. Amb els seus viatges a l'illa va anar recollint tot tipus d'informació i entre aquesta trobam un curiós himne dedicat a la Verge dels Desemparats. Bé, el cas que ara ens interessa i que fa referència a aquest cant religiós és que uns anys després, concretament el 1895, ens consta que mossèn Jaume Tutzó va agafar aquella tonada, li va afegir uns compassos i un text referit a la vida del nostre patró i d'aquí en surten les nostres cobles. Fixeu-vos que fa més de 100 anys que es canten, que es diu ràpid. Nosaltres n'hem fet una petita adaptació per a banda. Oh, for so far away.
La missa de Caixers era bastant més fresca ara i la banda esperava que tothom sortís per acompanyar amb música els caixers i autoritats cap a la sala. El camí era prou curtet que per això quedaven a tocar quatre passos dobles més. La gent no ho tenia deixador. Amb el pas dels anys, la missa s'ha anat retreçant i si abans dinàvem a les 3, ara hi anirem prop de les 7. Ja fa uns anys, quan la cosa es va començar a allargar, un bon senyor i bon músic ens va dur un ranxo de síndries i mentre feien la missa, ens les vam embalar. Avui en dia, mentre fa la missa de Caixers, nosaltres som dalt la sala recuperant forces per poder fer les darreres sonades protocolàries. Aquestes sonades les feien quan els caixers ja han sortit de missa i pugen dalt la sala i solem interpretar les peces més significatives de les festes. Qui no recorda en Toni Prim dirigint el públic? Aquest petit concert és la nostra cloenda oficial de les festes. Tocar davant d'una plaça plena, entregada i agraïda és per nosaltres un dels premis més grans que es poden donar. I en sol demà... El dia de Sant Bartomeuet, per nosaltres, és la part més relaxada de la festa. Ja no anem amb la camisa ni els calçons negres. Ens podem vestir de festa. Bambes, camiseta groga, taronja o d'algun altre color. Sigui com sigui, aquest dia deixem la serenitat que suposadament havien sonat els altres dies i el jaleo sol sonar un poquet diferent. Ja sé que ara en Fredet fa un pot de fredat, però bé. Mira que aplaudir això, però bé. Per entremig, no és d'estranyar sentir peces com un senyor munt un ruc o fins i tot qualque marxa fúnebre quan cau un caixer. Com la resta de la festa, aquest dia també ha canviat molt amb el pas del temps i sobretot en els darrers anys. Fins no fa massa, després del jaleo d'ases, la festa s'aturava fins als focs i la verbena des vespre. Però un any, de forma espontània, improvisada, un grup de 5 o 6 músics van anar a un bar i van començar a sonar. D'un bar van passar a un altre i van començar a sonar i s'hi van afegir més músics. Aquell any varen passar per tots els bars de Ferreries. Ja us, n'hi ha un quants, sí. En un principi hi havia poca gent i era molt tranquil. Els bars estaven buits i ja recollíem i tancaven per poder obrir el vespre. De cada vegada, però, la cosa s'ha animat més i la festa, després del jaleo, s'allarga fins a fosquet. Podem dir que amb aquest aspecte, la banda va contribuir a que el dia de Sant Bartomeuet sigui una mica també més multitudinari del que era. No deixa de ser un contrasentit que nosaltres, la banda, vinguem a pregonar-vos per animar-vos a fer festa. Perquè quan això s'ensata, sou vosaltres els que ens animeu a nosaltres.
hem volgut fer el nostre particular resum de Sant Bartomeu. Però tots ja sabeu el que us espera aquests dies. Hem de donar pas a les festes, a la bulla, en aquest sentiment que mos agermana, que mos fa més poble, aquests dies que, de qualque manera, mos donen identitat, que mos caracteritzen com a ferrierencs i que mos omplen d'orgull. Amics i amigues, nosaltres, la banda, ja estem preparats. Que comenci la festa! Ens van donar en Josep Agustí Colom. El donarem en Josep Agustí Colom. Farem entrega d'Esferreret, que és el símbol de l'Ajuntament, dona a tots els pregoners de cada any, i el que està en correspon a la banda de música, i no sé qui donar-li, el president, el director, aquí n'hi ha. Ara, mira. Fora de programa, hem pensat que mos dedicaríem a nosaltres mateixos una cançó, a la banda. No ho feim de manera egoista, ho feim per tots vosaltres, perquè la banda es despobla, i aquesta cançó va dedicada de manera molt especial a tots, tots, però a tots els músics que al llarg de 150 anys han participat en aquesta banda. És una espècie de felicitació. Gràcies.